L'empresa TPBTEC es va constituir a l'any 2012 per fabricar i comercialitzar la seva pròpia patent, consistent en la primera superfície tecnològica gegant. Es pot cuinar directament sobre la seva superfície, fent desaparèixer el clàssic vidre de la vitroceràmica, unificant així la zona de cocció amb la zona de treball. El tauler TPBTEC es va presentar oficialment el 2013 a la Fira Internacional Living Kitchen d'Alemanya. Es va començar a fabricar i comercialitzar tant per ús domèstic com per ús professional. L'empresa té la seva seu a l'Ametlla del Vallès i disposa de dos showrooms propis, a Barcelona i Madrid. Comercialitzem el TPBTEC directament o a través de distribuïdors exclusius i exportem el 80% de la nostra producció. Des del 2018, reconeguts xefs com Germans Torres o en Xavier Piacet cuinen diàriament amb la tecnologia TPBTEC.